Uau, vols venir amb mi a casa? Desgràcia! Se l'han portat a Persèfone! En aquest punt de la història és quan intervé el gran mag Arcanus, o sigui, jo mateix. Desolada! La deessa es volia sacrificar i llevar-se la vida dels poders. Però com he dit abans, gràcies al gran Arcanus, va aconseguir que no passés. No, jo Latinium, Arcanicus, Roma, Grècia, Emporium, Costa Brava. ¿Entiendes? ¿Entendario? És que les declinacions no em surten gaire bé. Jo ajudaron a vostrums. Jo abriré un portalicum magicum travessar-ho a l'inframundium. Sí? Molt bé. Però necessito calés. Estem en crisi. Tens alguna cosa? No? I si me fertilitzes? Tampoc? Bé, doncs... com ho farem? Després ja ens ho espavilarem. Pels qui no ho sàpiguen, és un portal que vaig fer amb 4 ferros de Can Buma. Fa 3 anys que em dura. I gràcies als meus poders l'obrirem i podrem passar a l'inframundo. Ho farem manualment perquè l'última vegada no va funcionar. No sé si us en recordeu. Molt bé, a veure què passa ara. Collons. Va, vine cap aquí. Va, 1, 2 i 3, Qui passa primer? Ai, collons, m'he cremat. Molt bé. Hem passat a l'inframunt. Jo? No me vas morir. No tinc pas... No, jo no en tinc. Tu tens alguna cosa? No? Hòstia, saps que no ven un Mercadona a Banyoles? No? Bueno, va. Buscarem per aquí. Mira, les claus del cotxe. Molt bé. Només cal una cosa.
buscar la teva filla, Persèfone. Els segrossos del teu avi són del pal. ¡La máquina de transición! ¡Todo el mundo al suelo! ¡Coño! És el Minotaure! O fins el rei Minos ha escapat del laberint! Tu per un cantó i jo per l'altre! Ai, que m'enganxa! Aguanta! Zeus! Mira! Toro! Una espardenya! Una espardenya! Busca! Persèfone! On ets? Persèfone? Oh! No m'ho puc creure! Vius amb la meva porta màgica. Escolta, que ho he passat molt malament, que he perdut les claus del cotxe. Demeter, no notes una presència estranya? Com la presència d'un ser suprem? Deuen ser imaginacions o... Passem la porta? No? Passa! Persèfone! Passa! No? Ens ha costat molt venir fins a tu! Per què no? No siguis tonta! Què? El teu Hades i tu us heu enrotllat? I per això tant de camí? No entenc pa ben res. I ara què? El teu Hades li ofereix les llavors de la magrana de l'ambrosia, el fruita de la immortalitat. No pot ser! Els 12 grans que la convertiran en immortal! No! Un gra per mi, un altre també. No!
la companyia d'espectacles del Macobrae volem dir que estem molt contents de poder participar aquí a casa, de que fa 3 anys que estem treballant de valent per poder compartir i fer disfrutar a la gent del nostre poble i agrair-vos en general a tothom de la vostra participació, de tots els col·laboradors i voluntaris que hem tingut, que ens han ajudat a fer aquesta fira cada any millor. La meva opinió és que està molt bé que es faci una fira aquí a Banyoles, perquè per lo que sé de la gent no hi havia res similar. Només hi havia la festa major, però a part d'això no es feien fires medievals. Jo col·laboro ara amb el grup Alma Cobrae, que fan fires medievals, van per tota Catalunya, fins i tot a Galícia, i em sembla molt bé que, com que som de Banyoles, ara puguin actuar també aquí a Banyoles. I a la gent els agrada molt, realment, perquè no hi havia res similar. He explicat una història que va succeir ara fa molts anys a la vila romana de Vilalba, aquí al cantó de Banyoles. La història explica com el déu Hades va segrestar la seva neboda Persèfone. La història és que la seva mare Dèmeter, i gràcies al gran mag Arcanus, o sigui jo mateix, es van endinsar dintre el Tàrtar per arribar a l'Hades i trobar a la seva filla segrestada. I finalment, i gràcies al déu Zeus, hem aconseguit amb èxit la nostra missió. I només cal donar-vos les gràcies per la vostra participació a la 3a edició de la Fira Medieval Fantàstica de Banyoles, a l'Oja. Moltes gràcies i que els astres us somriguin.